Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes una setmana més al debat de Lleida Activa. Lleida és una bassa d'oli. Sí, no és cap exageració. En aquests moments, a Lleida, però sobretot a la comarca de les Garrigues i les seues veïnes del Segrià i l'Urgell, s'han començat a recollir els fruits i a generar un dels productes naturals que més ha prestigiat arreu del món el sector agroalimentari lleidatà, l'oli d'oliva verge extra. A començar la campanya de recollida de l'oliva arbequina, ja tenim els primers olis verds de la temporada i, sobretot, ja ha esclatat la munió de festes i mostres i fires que animaran els nostres pobles fins ben entrat l'hivern, centrades en aquest culte, en aquesta devoció per l'oli verge extra. Enguany, a més, la campanya es presenta molt més optimista que la de l'any passat, amb un augment de producció del 30% fins a assolir les 9.000 tones. Potser les pluges del setembre han ajudat força a superar la sequera que l'any passat va assotar els camps d'oliveres del sud de Lleida. Ara ho sabrem, com va anar tot plegat als camps i als molins, perquè parlarem amb l'Enric Dalmau, president de la denominació d'origen protegida Les Garrigues, una històrica entitat que agrupa una vintena de cooperatives oliàries de les nostres comarques. Enric Dalmau, bona tarda i benvingut. Bona tarda. I ben retrobat aquí. Fa pocs programes el vam tenir aquí per parlar precisament de la plaça de l'oli de la Fira de Sant Miquel. Després sí. En parlarem un momentet, però ara voldria començar parlant. Collita, perspectives o com es veu, diguéssim, la començament de collita d'enguany. Aquest 30% més serà cert? Sí, bueno... La deu arribarà fins als 4 milions de quilos, més o menys, no? Això és la previsió que tenim. Esperem, per les olives que hi ha, pues, si haguéssim tingut un any amb unes pluges normals, segurament que podríem estar parlant dels 4 milions i mig o més, no? Però, bueno, les pluges que va fer a mig setembre i sobretot les que ha fet a mig octubre ens ha arreglat molt la collita, perquè a l'estiu hi havia la sequera, tornava a ser molt important. És que no és una sequera d'un any, no és una sequera de 2-3 anys. Hi havia el risc de repetir el de l'any passat? Que sí, no sí, anàvem pel mateix camí. Anàvem pel mateix camí, el que passa que, bueno, ara ha plogut amb un temps justet, i alguna zona que potser no hi ha sigut a temps, però la gran majoria de zones sí, que l'oliva s'ha recuperat i tenim una oliva molt guapa i tenim una oliva que, bueno, podrem augmentar aquest 30%, creiem, tranquil·lament. I això és una altra qüestió, de que l'oliva ha fet el procés normal de posar l'aigua, posar l'oli, i això també després se veu molt reflectit amb la qualitat de l'oli que surt, no? Més qualitat i més preu en guany? Bueno, jo penso que de qualitat anem guanyant, i més que res també pot ser perquè ens estem especialitzant més en temes dels olis verds, que a vegades és un tema que el mercat està demanant aquest tipus d'oli, i el que passa que nosaltres, ja sempre ho he dit, a Garrigues tenim una terra i un clima especial per fer olis verds, olis amb molts polifenols i olis amb molts fruitats, i penso que és un dels temes que hem d'anar aprofitant, i si més no, doncs cada any les cooperatives s'està avançant una mica més la recollida, encara que perdem rendiment d'oli, però sí que guanyem en qualitat, i després també guanyem en un producte que ens està demanant el mercat. No? Perquè els nostres espectadors es facin una idea, els olis verds, primers premsades, sí. Com es veia millor? Sí, quan bé, al final ve de l'oliva verda, o sigui, quan l'oliva és verda, l'oli és verd i porta molts polifenols, i que són molts antioxidants, i també pues, té tot el que és els fruitats, i en canvi quan l'oliva madura, pues, l'oli ja és un oli més dolç, amb menys fruitat, que no vol dir que sigui de menys qualitat, perquè al final tot dependrà del gust de cada consumidor. El que sí que està cert és que cada vegada la tendència al mercat és anar cap a aquests olis verds fruitats, que pues, cada vegada agraden més. Hi ha demanda de consum, sí, del consumidor. Sí, sí, força, força, i cada any veiem que n'hi ha més, no? Jo penso que és una oportunitat per nosaltres, perquè tenim el terreny i el clima ideal per fer això, no? Pues una mica hem d'anar cap aquí. Terreny i clima, i aigua. I aigua, bueno, no. Sí. A veure, l'aigua és clau, ja ho hem dit alguna vegada, ho he dit vostè aquí alguna vegada en aquest programa. L'aigua ens permet assegurar, ho diré molt resumit, i vostè si vol ho desenvolupa, l'aigua ens permet, el rec de suport, ens permet, el rec que es pugui, ens permet garantir una producció i alimentar uns mercats que demanden precisament aquest producte, que quan se desabasteixen perds mercat.
Sí, no, això està claríssim. Està claríssim que nosaltres per anar a un mercat, segons en quin tipus de mercat que puguis anar, doncs hi ha de més grans superfícies o mercats més grans, has de tindre una producció com a mínim assegurada, no? Perquè realment tot això funciona a base de contractes. I tu el que no pots fer és un contracte dient que l'any que ve abastiràs el que a la millor no saps si tindràs. Això és un gran problema que ens trobem de cara als mercats, no? Jo penso que, bueno, és segur, perquè vull dir, això ja s'ha vist, a les zones on s'ha implantat el rec i inclús només amb rec de suport les produccions han pujat i el que és més important, les produccions són estables. I la producció estable te permet moltes coses, però és que a partir d'aquí això també permet una qüestió que és un dels principals problemes que tenim avui en dia a la pagesia, i ja no és solament Garrigues, sinó pots posar-ho tot a Catalunya, que és el relleu generacional. Si no tenim gent jove, difícilment podem tirar els pobles, les cooperatives endavant. Què passa? Que avui en dia la gent jove està molt preparada, no havia estat mai tan preparada, i al final la gent jove, per dedicar-se a una cosa, ha de veure futur. I el futur a l'agricultura, i sobretot en aquest, el nostre territori, a Garrigues i tot el que és els olivers, Segrià Sud, Urgell, tot passa a partir d'aquest rec de suport, perquè després sí que realment la gent se pot plantejar pues, l'agricultura com ha de ser, com una empresa professional, poder fer inversions, i això pues, és el que realment necessitem. És que el rec no solament és portar aigua a un oliver, el rec, al final, i, bueno, és que això són coses que ja estan vist, o sigui, a la zona on entra en rec s'inicia tota una activitat econòmica. L'activitat econòmica que va des de la gent que dissenya els recs, les màquines que fan les sanges, les tuberies que es posen, les plantacions que renoven, o sigui, és engegar tota una activitat econòmica en una zona que amb Garrigues difícilment tindrem polígonos industrials i tindrem indústries. En canvi, això sí, això és factible, és real, i ja s'ha vist, les zones que s'ha començat pues, bueno, han donat un canvi tremendo. Zones que s'ha començat, senyor Dalmau, com està el mapa del rec en aquests moments? És a dir, bé, canals, llocs d'abastiment i desenvolupament, diguéssim, de les xarxes. Bueno, tenim una zona que és tot el que rega el Garrigues Sud, que fa molts anys que es va començar, aquella zona ja els recs estan consolidats, i en zones pues, com Joncosa, Soleràs, Granadella, totes aquelles zones pues, ja són unes zones que tenen unes produccions estables i bueno, que la cosa ha canviat molt. Esteu a Puigdedé? De Flix. De Flix. De Flix. Després hi ha el Garrigues Sud, que és la zona de Maials, i així, que també reguen de pujar l'aigua del Segre, i el que és el rec més important de tot, que és el Segarra-Garrigues. Aquest és un rec que tècnicament és magnífic, o sigui, és un canal molt ben fet, amb una tecnologia punta, però ens trobem al final de tot. Ens trobem que tenim totes les instal·lacions fetes i l'únic que falta és posar les xarxes de rec i distribució cap als camps, no? Que això és el que fa falta. Aquí és on la cosa pensem que va molt lenta. O sigui, sé que es va fent coses, però pensem que falta inversió, falta possiblement que des de Barcelona s'ho creguin una mica més, que això és el futur d'aquí, que això al final jo penso que seria un gran potencial per una capital de l'agroindústria com vol ser Lleida. Sí. Penso que el Segarra-Garrigues realment convertiria Lleida en la capital de l'agroindústria, perquè ja no pensem, la zona de Garrigues amb tot el que és l'oliver, però si anem a la zona de Segarra amb cereals, amb plantacions de diferents cultius nous, vull dir, això és un, també tenim... sí, és una zona, és un desenvolupament pel nostre territori i molt important, no? Per tant, nosaltres sempre, a tot arreu que puguem, quan tenim l'ocasió, ho demanem, perquè és que falta el 20% només, és que realment és això, vull dir, la inversió, la gran part d'inversió està feta. Pues, falta només voler-s'hi dedicar i voler acabar de portar l'aigua als trossos, que és que si no tampoc ens serveix de res tindre un gran canal fet, si no podem regar els olivers. No? Capilaritat que arribi als bancals, sí, és això, que arribi als arbres, avui en dia. Ja és bastant absurd. Podem fer algun càlcul del que significa, a banda de que assegures la producció i aquesta dinamització econòmica en tots els sentits, però algun càlcul, per exemple, d'augment de producció d'un parcel·la, per exemple, sense aigua, amb una parcel·la amb aigua? És un efecte multiplicador important, no? Bueno, com a mínim, el doble. El doble? Com a mínim.
El que passa que també pensa que tenim una estructura de moltes plantacions que venen de 200, 300 anys. Després resulta que el que passa, doncs, bueno, doncs se fa plantacions noves, perquè tenim uns marcs de plantació també de 10x10, avui en dia doncs, ja es fan uns marcs de plantació més estrets, i això vol dir que dupliques o tripliques al final el rendiment que et pot donar per hectàrea, no? I això realment és, bueno, és que això és la vida dels pobles, dels pagesos, del poble, de la cooperativa, de tot, perquè, bueno, és la base de tot lo demés, fins a arribar a la comercialització, que és lo final, no? Ens influeix en tot, en tot lo procés de l'oli, ens influeix moltíssim. Comercialització, vostè ha dit la paraula. Com ho tenim? Pas lent, objectiu fixat, o fugir dels granels, arriba a l'envasat 100%, no ho sé, com ho planteja això l'ODEO? Bueno, nosaltres tenim una qüestió que la tenim molt clara des de fa molts anys, que hi ha un mercat que és de granel, hi ha un mercat d'envasat, el que sí que està clar que el valor afegit està al mercat envasat. No vol dir que hàgim de despreciar el mercat a granel d'Itàlia, perquè si no el tinguéssim l'hauríem d'inventar. El que passa és que la nostra política sempre ha sigut la mateixa, intentar de cada any una mica més a l'envasat i una mica menys a granel. I això, en aquests anys, últims anys, s'està veient que està donant un resultat, perquè realment l'any passat nosaltres a denominació d'origen hem tingut un 10% més d'envasat. Això vol dir que a poc a poc les coses se van fent. Les cooperatives tampoc no som unes empreses de córrer molt, però sí que som unes empreses de que cada pas que donem lo fem ferm, que no ens calgui tornar a tirar enrere, no? I una mica el tema el tenim aquí. Què passa? Que passa que moltes vegades també les mateixes cooperatives ens hem de creure el que tenim, perquè realment quan vas a fora poques vegades trobes un producte com el que tenim nosaltres, no? I moltes vegades aquí doncs, també hauríem de canviar una mica la mentalitat de la gent, de pensar de que quan ens gastem diners en promoció és un gasto, i no, realment és una inversió. I això és un tema que hauríem de tindre bastant clar. Nosaltres pensem que hem d'anar cap aquí, volem apostar fort, aquest Consell doncs, pensa que és un dels cavalls de batalla que tenim és aquest. De fet, ja vam estar a la Fira de Lleida en la plaça de l'Oli, vam estar molt contents, primer per la presència, perquè vam tindre molta gent, pensem que va estar força bé, però també perquè allí també vam poder veure una mica cap on anar. Ja vam estar parlant doncs, amb el director de la Fira de Tarbes i pensem que el mercat del sud de França és un mercat assequible, un mercat que madur, que coneix l'oli, que coneix l'oli de qualitat i que el pague. I doncs, una mica hem estat parlant doncs, bueno, de les possibilitats que puguem tindre de cara a la primavera que ve, d'estar presents a la Fira de Tarbes, ja ho tenim bastant lligat, però no de qualsevol manera, sinó fent places d'oli, donant la imatge i la qualitat que tenim nosaltres, i ara també volem intentar de veure algunes fires bastant emblemàtiques del sud de França i poder organitzar, juntament amb la Diputació i juntament també amb la Fira Lleida, doncs poder estar presents allí. No? I és una mica obrir un mercat que realment nosaltres tenim molt difícil el mercat espanyol, perquè tens la potència d'Andalusia que no pots competir, no per qualitat sinó per preus, però en canvi tenim aquí al costat un mercat francès que busca la qualitat, que coneix la qualitat de l'oli, i al damunt la tenim a 2 hores de cotxe. Sí, a més d'aquí mateix. Que no? Penso que el que ara ens fa falta és trobar els instruments com per poder organitzar aquesta i poder estar pues, presents en diferents fires del sud de França i poder promocionar el nostre oli en aquella zona, que penso que el valor afegit que té, a més a França, pues, que podria ser un mercat molt interessant per nosaltres, no? I amb això estem treballant i intentant pues, bueno, sí, Déu-n'hi-do. Que puguem tirar endavant. M'ha ajuntat 2 preguntes que li pensava fer després. Com havia anat la plaça de l'Oli i la Fira Sant Miquel fa no res, un mes, encara, sí. No? I el tema de l'exportació, quan anem a fora, que ha dit vostè, sí. Ja veig que estan estenent-se els tentacles per França. A França no hi ha pràcticament cultura de l'oli, hi ha poca cultura de l'oli, és un lloc, un mercat a conquerir, i el tenim aquí mateix, com diu vostè, a 2 hores. Sí, pensa una cosa, el sud de França no és així, eh? Si anem cap al nord de França, possiblement hi hagi més... No el coneguin tant, però el sud de França, l'oli l'utilitzen bastant d'una forma bastant habitual. I sobretot la zona de Niça allí, que també hi és productor, no té res a veure, els olis es produeixen allí amb els d'aquí, però sí que realment la gent està acostumada a utilitzar l'oli al menjar, no? I normalment el menjar francès és un menjar elaborat.
Nosaltres veiem que hi hem estat, també hi vam estar fa anys a la Fira de Tarbes i també hi ha alguna cooperativa que té alguna botiga, està fent alguna cosa al sud de França i realment la gent valora molt el nostre oli. El gran problema és que moltes vegades no el troben, que si el trobessin el gastarien més, no? I després té el tema aquest de que, clar, l'oli a França com a mínim 30 o 40% més de preu que aquí. Per tant, el fet de que tu puguis anar allà, el que tu puguis invertir anant allà, pues, realment tu pots guanyar fàcilment després, sí, amb ventes, no? I penso que és un camí que hem d'anar treballant i hem d'anar buscant perquè realment tenim un producte per poder portar a qualsevol punt. I si es van estenent els recs i anem posant els recs, no és que hàgim d'anar, és que estarem obligats a poder anar a aquests mercats, perquè tindrem, i a més, tindrem producte per estar en aquests mercats. I mercats on tenen un oli de pitjor qualitat i val precisament un 30-40% més que aquí. Nostre, sí. I tenim un marge encara per jugar, no? Bueno, és això, moltes vegades s'ha de veure les oportunitats i s'hi ha de treballar i s'hi ha d'anar, si no, a casa no et porta res ningú, no? I aquí, doncs, penso que és un tema que podem tindre facilitats per arribar-hi, facilitats de presentar l'oli nostre com el que és, amb qualitat, amb imatge, i entrar en un mercat que realment l'aprecien, perquè quan proven olis d'aquí et diuen, oh, això és una altra cosa, clar. I realment és així, realment és així. I la resta del món? Bueno, també es va fent... A veure, les cooperatives aquí a les Garrigues fan moltes de coses, eh? I el que passa és que possiblement no les sabem, però cadascú pel seu cantó, el que no ven a París ven a Kyoto i el que no ven a un altre puesto, que són quantitats petites, sí, bueno, però moltes vegades aquestes quantitats són la punta de llança. Clar. Que et pot obrir mercat. L'entrada, l'ambaixador. Sí, i pensa si n'està fent, no? Moltes vegades el que passa és una mica, és com tot, de que potser cadascú, bueno, les Garrigues tenim aquest caràcter de que cadascú va una mica pel seu cantó. Jo penso que si un dia som capaços d'ajuntar totes les coses i treballar junts, tenim un potencial enorme, no? Però bueno, en allò estem, eh? Però pensa que se'n fa de coses, quedaria esperat de les cooperatives, no són grans quantitats, però dels llocs on s'arriba a enviar oli de les Garrigues. Posen presència. Tornant a la plaça de l'oli de la Fira de Sant Miquel, veig que a nivell local almenys, això els ha animat crec a fer, a banda de presentar-se a Tarbes o d'estar presents a Tarbes, a comunicar més a la... el consumidor d'aquí, que feia anys que no havien estat com a sector, com a DO a la Fira de Sant Miquel. El 2011. Des del 2011. Sí. Doncs tornar a cridar l'atenció de presentar els olis que es fan precisament a la DO Garrigues, al consumidor local, que potser està una mica o estava una mica desatès. No ho sé, eh? Això ho valorarà vostè. Bueno, és que clar, no sé si està o no està desatès, el que sí que està clar és que nosaltres ens hem de fer veure. O sigui, la nostra presència ha de ser a la fira i ha de ser en molts llocs. La fira és un gran aparador, no té cap dubte, entre la gent que hi passa i tota la repercussió que té fora de Lleida, perquè realment és una fira important, no? Jo penso que és un començament, aspirem a molt més, o sigui, allò va ser un començament, vam ser un grup de cooperatives, vam muntar la plaça, però esperem que el pugueu fer més gran. Inclús, a vegades també t'atreveixes a somiar una mica, no? I penso que podríem arribar a ser un fòrum d'olis de qualitat aquí a Lleida, i el podríem tindre. El que ens falta és saber-nos organitzar una mica i saber tindre una mica els objectius, no? A buscar. Però tenim suficientment potencial per poder arribar a fer. Fòrum d'olis de qualitat. Vostè m'està suggerint que podrien ser un spin-off tipus Eurofruit, el Saló de la Fruita, que va paral·lel a la Fira de Sant Miquel, amb menys edicions, però paral·lel també podria ser una Fira de l'Oli. Per què no, no? Per què no? Penso que tenim capacitat i tenim producte que podeu fer. I producte i potencial, evidentment. I vull dir... El parador des d'aquí, el primer parador que sigui Lleida. Jo penso que sí, que és molt important, i per nosaltres, a veure, una de les coses, per nosaltres aquesta fira ha sigut un punt de partida, i com ara mateix volem també començar un altre punt de partida, que és la presentació d'olis Garrigues, per arribar en uns anys amb aquest fòrum, amb aquesta presentació, amb no fira, però sinó en un altre sentit, més de qualitat, més de cultura, més de...
de coneixement dels beneficis de l'oli, dels beneficis d'una seguretat alimentària o d'una alimentació sana i saludable. Penso que tenim molt camí, perquè el nostre producte al final està immers entre tot això que estic dient. Tenim molt camí per recórrer, si volem recórrer. Què passa? Jo penso que les cooperatives fan el seu camí, anem fent, a vegades molts poden dir que anem a poc a poc o anem de pressa, però si tenim uns objectius clars i sapem cap on volem anar, tot això que estem parlant és factible al 100%, no? I penso que al final és el nostre, com a denominació d'origen, és la nostra missió, és aquesta, que si no, no tindria sentit, no, el que estem fent. Beneficis, tinc aquí un parell de titulars, l'oli d'oliva i els fruits secs redueixen el risc de diabetis durant l'embaràs. Consumir oli d'oliva verge extra redueix un 30% el risc de patir complicacions cardiovasculars. Sí. Bé, això ja ho saben vostès, així, està sí. Curull els titulars i els informes i les investigacions mèdiques o científiques sobre els beneficis de l'oli d'oliva verge extra. Senyor Dalmau, ens queden 5 minutets, vull plantejar-li dos qüestions. Una que ens ha servit per encetar el programa, que és la munió de festes que comencen avui. Som 4 de novembre i avui comença la 23a mostra gastronòmica de les Garrigues, basada, evidentment, com a pal de paller amb l'oli. La Fira de l'Oli Verd de Maials, 18 i 19 de novembre. La Festa de l'Oli de Juncosa, el 26 de novembre. Festa de l'Oli de Belianes, Festa de l'Oli Nou de Castelldans i Festa de l'Oli dels Torms, el 3 de desembre. Fira Olo Tèxtil, Espluga Calba, el 8 de desembre. Festa de l'Oli i Orelletes de la Pobla de Cérvoles, 17 de desembre. Fira de l'Oli de Qualitat, de les Verge Extra, a les Borges, 19 al 21 de gener. A Cervià crec que han fet una mostra artística, que en diuen sí. Camí dels Sentits, ens ho sí, explicarà. El i els camins d'or líquid del Segrià sec que també comencen aquest diumenge 5 de novembre. És a dir, que hi ha una munió de pobles de Segrià, perdó, de Garriga, Segrià i Urgell que comencen a celebrar la vinguda de la campanya del nou oli, del nou oli d'oliva verge extra. Explica'm això de Cervià, què han fet? Bueno, a Cervià tenim una escultora, una noia escultora que fa uns anys que està vivint allí i bueno, que té ja un cert renom inclús internacional i pues, ella ha fet, primer hem col·locat una escultura a l'entrada del poble i ella viu a uns quilòmetres del poble i el camí que va fins a on ella té el taller, pues, ella ha anat fent una sèrie d'escultures, ha fet una sèrie de composicions que és una mica per el tema de despertar els sentits de la gent. No? Jo penso que és bonic, està bé, jo penso que és una cosa, una altra iniciativa que demostri que les Garrigues estan vius, que ja la gent té ganes de fer coses, i en el que acabes d'explicar ara pues, és un sí, exemple molt important, vull dir, som una comarca, bueno, no quan parlem de Garrigues, parlem d'Urgell i Segrià també, no? Comarques amb pobles petits, amb gent gran, però amb moltes ganes de tirar endavant el nostre producte, i això està demostrant com la gent està batallant i està intentant posar el seu producte pues, a la vista de tothom, i al final promocionem i posem en valor el nostre territori, perquè senzillament és això, o sigui, com ara aquest camí dels sentits de Cervià, el que sí que està fent senzillament és posar en valor el nostre territori. Moltes vegades no ens n'adonem del que tenim al davant i tenim, bueno, tenim un territori preciós. Paraula clau potser seria oleoturisme, no? Bueno, sí, és una de les parts. Vinculat diguéssim, a l'atracció, diguéssim, sí, que és el món de l'oli, no? Sí, bueno, però això sembla una cosa que s'hagi inventat ara, no? Però jo penso que ja fa anys que això funcioni, perquè realment, si miréssim què és el que porta més gent a la comarca de les Garrigues, és la gent que ve a comprar l'oli. I això des de ja fa anys, no? Vull dir, els fins de setmana, durant des de primers de desembre fins a finals de febrer, la majoria de cooperatives de la comarca s'omplen de gent de Barcelona, de gent de Lleida, de gent de Navarra, de molts llocs, no? Què passa? Que una mica, jo moltes vegades era de dir, bueno, quan aquesta gent ha vingut allí, ha esmorzat, perquè cooperatives que fem esmorzars i fem coses i la gent van d'això, quan surten d'allí, que tinguin un lloc on anar. O sigui que tindre un motiu per dir-los no te'n tornis cap a Barcelona, vés en aquest altre poble que pots veure això, o te'n vas a la botiga del poble que fan aquesta botifarra que només la fan aquí, sinó intentar que aquest
tot aquest turisme que ve per comprar oli descobreixi després la comarca. I bueno, jo penso que és una cosa molt interessant, perquè jo penso que tenim una comarca, o tenim unes comarques que composen tot el tema de l'oliver, impressionants, amb uns paisatges d'olivers, de pedra seca, que realment tenen molt valor. Pues, bueno, això és el que hem de fer, que la gent conegui, ensenyar-los, inclús ensenyar-los a collir olives. Se pot fer moltes coses que realment després serveixin, pues, per tot, perquè aquí ja no és un conjunt sol de vendre oli, no. És posar un territori en valor, uns pobles i uns pobles també que la gent els conegui. No? Tenim un problema, que són les comunicacions interiors d'entre Garrigues i Segrià són una mica deficients, però bueno, penso que és un tema que si l'oli de turisme va creixent, doncs també es veuran obligats a que aquestes comunicacions estiguin millor. No? Millorar. Abans m'havia deixat la primera premsada de la Granadella, demà 5 de novembre, diumenge, al Museu i Centre de Cultura de l'Oli de Catalunya, precisament a la Granadella, la primera festa grossa de la premsada. Rei del Mau, una última pregunta, una última qüestió. El projecte d'ampliació de la denominació d'origen. Bé, ens en fa 5 cèntims. Aquesta setmana que ve, que crec que ja comencen a moure papers, que diríem aquí, no, profans, no? És a dir, començar a presentar a les cooperatives alguna proposta de haver-ho fet. Sí, la proposta... Què significarà, perdó, l'ampliació de la DOP en Garrigues, les Garrigues? Bueno, en principi... T'afectarà més, diguéssim. En principi no és solament una ampliació. Una ampliació és la part d'una reforma que també farem, volem fer del nostre reglament, perquè pensem que el reglament al final s'ha d'adequar amb el temps, vull dir, tot evoluciona i tenim un reglament de 40 anys i segurament hi ha alguna cosa que valdria la pena posar-la al dia. Però, bueno, i l'altra part és el tema de l'ampliació territorial, no? Nosaltres ja fa un parell d'anys se va presentar una ampliació que la gent no... Pues, hi va haver molta polèmica, sobretot per la part política, no per la part de cooperatives, però bueno, nosaltres hem entès alguna cosa de tot això i ara el que hem fet és el Consell Rector Regulador, pues, hem estat treballant en el tema i el tenim pràcticament acabat, i la proposta que nosaltres farem a les cooperatives. O sigui, nosaltres dijous que ve tenim assemblea de cooperatives, i a partir d'allí explicarem a la gent una mica com va, i a partir d'allí s'enviarà a cada cooperativa, s'enviarà tot el plec de condicions, l'ampliació i tot, perquè ells s'ho debatin, s'ho mirin, s'ho debateixin, i després farem una assemblea, amb l'únic punt del dia serà aquest, per intentar veure on arribem, si podem arribar a acords. Jo penso que l'ampliació és necessària. Al final, l'ampliació que ara es plantejarà no és una ampliació que vagi fins a Balaguer, sinó una ampliació que agafarà, pues, els termes colindants d'avui en dia, que ja existeix a Olivers i que... Arriba fins a la Noguera, aquesta ampliació? No arribarà. Seguiria, no. Bàsicament. No? Sí, perquè a l'Horta poc... És que tampoc hi ha coses que no té sentit ampliar en una zona d'Horta que saps que no hi haurà mai a Oliver, o si n'hi haurà serà molt residual, no? En canvi, sí que té sentit, pues, són els colindants que estan fent a Oliver, que pensem que... No, és que nosaltres pensem una qüestió, que si tota aquesta producció està protegida per la denominació d'origen, vol dir que aquella producció es farà amb unes condicions, amb un reglament, o sigui que es treballarà molt bé, i nosaltres sempre, des que hem començat, la nostra opció sempre ha sigut sumar, perquè pensem que si anem sumant serem més forts i tindrem més capacitat, no? I tant sumar a les cooperatives de dintre a l'àmbit territorial, que ara no hi són, que per cert portem un any que les hem visitat totes, o sigui, amb totes hem anat a parlar, hem anat a preguntar-los què és el que no els agradava, què és el que no els agradava de la denominació d'origen, quins plantejaments podrien fer per canviar, per poguessin entrar. Això és una feina que hem fet, i pràcticament ens falta dues cooperatives, totes les altres les hem visitat totes, amb l'interès aquest de sumar. Jo penso que si anem junts sempre és millor, sempre podem anar a arribar més lluny i sempre podem tenir més força, i potser sí que és un dels dèficits que hem tingut aquests anys, que moltes vegades per qüestions polítiques, no per qüestions econòmiques, pues, hi ha hagut coses així, no? Que cooperatives que han marxat i tot aquest tema. Jo penso que és una llàstima. Nosaltres som economia, política no som economia, i nosaltres el que fem és intentar que donar el màxim de valor al producte, a l'oli que fem nosaltres, i a més, una cosa molt, molt important, que tot aquest valor afegit que anem buscant al final faci cap també als pagès. O sigui, si nosaltres aconseguim valor afegit, funcionaran les cooperatives, funcionaran els pagesos, i la nostra missió és aquesta, no és alta, no? No és altra que aconseguir que els nostres pagesos visquin el millor possible i tinguin la renta més alta possible, no? O sigui, no...
Valor als pagesos i vida als pobles, sí, on estan enclavats aquestes explotacions. Enric Dalmau, president de la denominació d'origen protegida a les Garrigues. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.